Hola, soc Andrea Adelantado Montoya, tinc 27 anys i vinc de la Falla Saragossa Parc Central. Soc infermera i actualment treballo en una residència de la tercera edat. Hola, el meu nom és Andrea Linares Felipe, tinc 28 anys, soc de la Falla López de Rueda i Verge del Puig i treballo dirigint i creant contingut audiovisual en una empresa de màrqueting que vaig crear fa uns anys. Per què t'agradaria ser component de la Cor d'Honor i quins requisits penses que has de tindre? M'agradaria ser component de la Cor d'Honor perquè pense que és tot un privilegi poder representar la Torrent junt amb les meues companyes, que tornar a viure un any faller seria tot un regal i a més que l'Erasmus Faller que te garanteix l'agenda seria tot un regal i els requisits que pense que ha de tindre una component de la Cor d'Honor pense que ha de ser bona companya per poder fer pinya amb el grup, que ha de ser una fallera incansable i que no tinga cap de problema en tots els actes que hi ha a l'agenda i també pense que ha de ser una persona humil i que tinga saber estar. Andrea, quina consideres que és la part cultural de les falles i quina importància té per a tu? Considero que la part cultural de les falles és tot allò que té relació amb els concursos de teatre, els llibrets, les gales literàries, els jocs florals i pense que les falles en si són cultura i que crec que és la part més important de tota la nostra festa i la nostra tradició. Què opines de la falla respecte al monument? Quin estil t'agrada i qui són els teus artistes que més destacaries? Crec que el monument és la part més important de la falla, al final és d'on venim i personalment m'agrada un estil més clàssic, encara que amb colors i temàtiques més actuals. Personalment, els artistes que destacaria seria Mario Gual i Yongo i, com no, el meu artista, que és Gotes de Foc. Què canviaries de les falles? En quant a les propostes de canvi que jo faria a les falles que tenim avui en dia, considero que hi ha moltes coses de les que hauríem de debatre perquè al final la societat avança i evoluciona molt ràpid i les falles no poden quedar-nos enrere. Pense que l'evolució i que la tradició haurien d'anar de la mà, no haurien d'estar renyides i que farien que les nostres falles siguin molt més inclusives en tots els aspectes. També considero que hi ha moltes problemàtiques que estan avui en dia damunt de la taula i que hauríem de resoldre-les com a col·lectiu faller i no de forma individual.